Amb la industrialització, els avenços tecnològics, la globalització i el model de mercat capitalista, l'activitat agrícola ha donat un gir rellevant, deixant enrere les pràctiques més artesanals i promovent a gran escala la sobreexplotació dels recursos i la capacitat del nostre planeta. Tenint en compte la finitud dels recursos naturals i les tendències de creixement poblacional, és necessari buscar alternatives de models de vida sostenibles amb l'objectiu de garantir l'alimentació per a les generacions presents i futures. Cal centrar-se en una alimentació sostenible. Per sort, cada vegada disposem d'aliments que ens permeten accedir a una alimentació més sostenible i ecològica. La definició d'alimentació sostenible que proporciona l'OMS, inspirada en el concepte de desenvolupament sostenible, fa referència a un tipus d'alimentació amb un baix impacte ambiental que garanteix la sobirania i seguretat alimentària tant per a les generacions presents com per les futures. Per què ha de ser molt variada? Són molts els experts que coincideixen en una alimentació basada en hortalisses, verdures, fruites, llegums, cereals, que generen menys impacte ambiental i incideixen més en una bona salut. Ha de ser adaptada a les característiques individuals, personals, culturals i de l'entorn, completa en nutrients, suficient en necessitats i satisfacció, assequible econòmicament. Les guies alimentàries assenyalen que aplicar la regla de les 3 R's, associada principalment a la gestió de residus i deixalles i al sector de l'alimentació, pot ser útil per assolir hàbits alimentaris i de consum sostenibles i responsables. Primera R. Reduir el malbaratament d'aliments. Segona R. Reutilitzar les sobres amb seguretat. Tercera R. Reciclar adequadament. Si pensem en les dietes com una via possible per una alimentació sostenible, és important posar l'accent en la dieta mediterrània. La dieta mediterrània constitueix un model de vida basat en el consum de productes locals, tradicionals i ecològics, en la seva majoria d'origen vegetal. En relació amb les dietes, en els hàbits de consum, és important prioritzar el comerç local i els seus productes frescos i de qualitat. Incorporar a les nostres vides una alimentació sostenible beneficiarà la nostra salut i benestar. L'impacte ambiental es veurà reduït per diversos motius. Malbaratament alimentari. Cada any, en tot el món, es malmeten aproximadament 1.300 milions de tones d'aliments, el que agreuja les desigualtats entre països i trenca l'equilibri del sistema alimentari. Si reduïm la quantitat d'aliments que desaprofitem, podrem disminuir les emissions de gasos efecte hivernacle i també fomentarem un repartiment més just i equitatiu dels recursos. Al consumir aliments locals i de temporada, es podria frenar la pèrdua d'espècies autòctones que ajudaran a millorar les necessitats hídriques i energètiques dels cultius. Evitar substàncies i productes químics que permeten pràctiques agrícoles intensives, reduir les fonts de contaminació del sòl i de l'aigua, millorant, per tant, la qualitat dels recursos i el seu potencial agrícola. Per tant, hem d'incorporar l'alimentació sostenible en benefici de la nostra salut i la del planeta.